pues està amb altre camí en Santiago, l'hem tornat a seqüestrar. No. Però on està? Pues mira que amunt i veràs, estem a la vall de la Torre. Estem a la vall de la Torre i ara donarem una volta, un passeo per ací, i ell ens anirà explicant les coses que sap. Hi ha moltes molt curioses, i potser la gent no les sàpia, moltes de la Torre, perquè ell va estar, bueno, a part de tots els anys que ella ve en este món de les obres i les pedres, va ser part principal de la reconstrucció quan se va arreglar la Torre. Així que, Santiago, si vols que en comencem mirant una mica el tema... És curiós lo de les mans. No, el tema, per exemple, ara acabem de dir que estan davall de la Torre. Sí. I no estan davall de la Torre. Això, que on estan moltes ara, era una casa. Esta torre no se comunica en la plaça alta. Així on està mare hi havia plaça una caseta. I la vam tindre i la vam adquirir. Ara passa la motet. La vam adquirir a la segunda reconstrucció, perquè la torre se va reconstruir en dos etapes. Una va ser el 84, que se va fer tot el mudèjar, i l'altra va ser el 87, que està la placa així. Esta es la placa así, a l'altre costat està la fetxa. Esta part se va comprar, montes la caseta esta, i se va poder ampliar el saló de sessions i fer l'ascensor i fer la comunicació esta que tenim ara per davall de la torre. Però se tanqueia així. Així que estan per davall de la torre, segunda parte. La torre en si seria, davall de la torre seria així. Està amb estic, claro. Anem a passar... Anem a ficar-nos a davall de la torre. Així està Així està l'any que es va fer la segunda fase. I l'escut este lo va fer... La segunda fase i tot l'interior. O sigui, les sessions, les oficines, tot se va fer tot nou. I este escut lo va fer Eduardo, ¿verdad? Este escut lo va fer Eduardo la casa, sí. Y este arc, una curiosidad, bueno, a partir de que le veía ir yo también, lo va picar Mariano Mustieles, un maella que toca ahí la pedra molt bé. Mariano Mustieles. Entre ell i jo, però ell va ser pràcticament l'artifici de picar la pedra. Això, que parlem ara de l'arc este, original. Que això se suposa que era l'entrada de la vila. Era una de les portes. Una de les portes que tanca la vila. La muralla. I, vamos, si segons diuen els documents que hi ha escrits, que la capella dona a dins de la vila, no di fora. Que també té lògica. És el que era lògica de que érem una vila murallada i és fàcil, claro, la gent si havia de fer alguna rogativa o havia de fer alguna cosa, que estaria dins de la vila, no de fora. De fora, si tens una muralla per tancar, és absurdo. Se van fer llavors els arcs estos, que són del 1745, que és quan se va obrir la porta de la capella també a l'exterior. Al costat d'allà. Ara sí que estem a davall. Ara estem davall de la torre, que la torre tenia dependències dins del mur. Igual que ara tenim una dependència aquí, el que és l'escala és una dependència i això és l'entrada. Que el que era l'edifici primer, que jo la part de baix... Jo diria, que la porta està allà. La porta està allà dins, claro. Per les monxetes que diem així, de la porta. I això, se van treure llavors, estos arcs, que són iguals estos arcs que les canetes del balcó. Tenen el mateix dibuix. I això vol dir que són de la mateixa època. De la mateixa època. Que este arc se va obrir en aquella època i se va fer, ja ho podeu dir fora, que allà està la capella i està l'arc de descarga que era amunt. Se va fer la porta d'ací i aquell arc, l'arc que dona damunt del rellotge, és un arc de descarga perquè no peso tot el pes de la torre damunt de l'arc de la capella. I així se suposa... La inscripció que fica així està documentada perquè... La inscripció vol dir antigua. Aquesta és de la restauració antigua. I aquella és de la restauració nova. Aquesta és la que vam acabar nosaltres, diguem. Aquesta és l'antigua. Aquesta és l'antigua. I aquesta és la nova. Que està l'escrit de que va perdre així, Messias Quílez, el farmacèutic que teníem, en el capellà molts tesores.
per poder reconstruir. El que pot fer, sí. Ara quasi no se llegiria. Això que te parlo jo va ser l'any 71, 1971. O sigui que fíjate tu els anys que han passat i llavors encara ho vam poder veure un poquet clar. Ara ja quasi no ho llegiria. Ara ja no es llegiria. Si no saps el que fica no ho veus. I està, encara així. Doncs ho llegiré ara perquè sí que tenim això que dius que Messias va aconseguir veure el que n'hi havia, i és curiós, si veniu per la plaça, fijeu-vos bé perquè vereu que realment a dia d'avui ja no se veu absolutament res. Fique, año 1758, se hizo a expensas de la villa, y es curiós villa, en casa se veu, y es en B, villa en B, de Maella, está presente obra, y a la Virgen del Portal a quien venera este pueblo. Se le debe la victoria por los milagros que ha hecho. Es María, luz y estrella y madre de toda gracia, pues no sucedió desgracia en la Torre de Maella, de l'any 1758. Pues està l'altra, que és la que vam ficar quan se va acabar la restauració que vam fer nova, el 1988, quan se va acabar del tot, que vol dir quasi el mateix. Bueno, más o menos. Damos gracias a la Virgen del Portal. Això de la Virgen del Portal, i pràcticament una cosa pareguda a la que n'hi havia antigament. Però este va ser el 88. Una cosa curiosa que n'hi havia a esta torre, vamos, según també la leyenda, no, que arrancar-lo vam arrencar, no. Hi havia un balconet davall de la finestra esta. Ah, ja. Un balconet de ferro, que diuen les històries que ara, quan traien algun que havia fet alguna malesa o alguna cosa o altra, lo traien al balconet perquè el veguera el pueblo, diguem. Fa vergonyil. I és molt alt de la finestra. Això vol dir potser que antigament aquesta finestra, en vez de ser una finestra, fos una porta. No ho vull dir? Però perquè està ficat, mira, en casa veu aquests quatre pegots que hi ha així baix, més fondos, ara no està enclavat al balcó. O sigui que n'hi havia més d'un metro de la finestra al balcó. O sigui que potser sí que antigament fos una porta. En vez de la finestra fos una porta. O no existia, perquè este cuerpo, esta escalera, tampoc ho té a dir. Els casals no hi ha escalera per pujar antigament a l'Ajuntament antic. Però eren dependències, que és el que no sé, però... Que això, segons jo he trobat del castell, era un palacete allà on van inclús viure quan estaven els famosos condes d'Aranda, els que fueren, perquè allà dalt al castell ja no es podia viure, perquè estaven molt mal, després de les guerres ja no es va poder viure més. I els que venien a això que era com un palacete més xiquinín. Com castellers estava totalment at, que també quan la reconstrucció els van tenir que fer totes noves. També la col·laboració de Mariano Mustieles, que era un picapedrer estupendo, que treballava molt bé la pedra. I una cosa curiosa és que la vam reconstruir els maellans, la torre. I una cosa que jo també sé que sí que m'has contat, que és que no hi ha cap peça que sigui nova. No hi ha cap peça nova. Aquesta torre tot és de recuperació. Igual la pedra que ladrillos. No van ficar un ladrillo nou. Va ser tot recuperat. Per fer les cornises, per exemple, se van tindre que dur ladrillos nous, bueno, nous, sencers, però de recuperació. I tots els altres els van tenir que recuperar per la vila. O sigui, en aquell temps ja a reciclar. Sí, senyor. Nous no, parlo de nous, no és que siguin nous, sencers per poder fer el dibuix, perquè van fer tots els dibuixos de totes les cornises a mà. Això també és una cosa curiosa. Tots els van fer a mà, en la radialeta xiqueteta, però tots a mà. Vam fer un patró de cada cornisa i tots anar repetint. Anar dibuixant-los i anar fent-los a mà tots. Se va incluir un pararrayos a la punta i se va reconstruir el gallet. El gallet pel senyor Pere. I el pararrayos, que va ser una aportació de la Diputació, pel pararrayos des de la punteta. I se va cobrir la part de dalt, que està tota desfeita, però la part de dalt era de zinc, la cúpula, i se va fer de cobrir. Això, per exemple, detalles te'n podia contar molts. Per exemple, la torre només tenia una esfera de rellotge que donava al carrer este. I quan la reconstrucció se'n va ficar una a cada cara de la torre. Després, s'hi van muntar un andamiaje, bueno, fora de sèrie. Jo sempre he dit que treballem més segurs a dalt que en terra, perquè no se movia ni un mil·límetre aquest andamio. I era la Casa Mundus, una casa que se dedica ahí,
Sol pel muntatge andamios. d'andamios. I després el que tornaré a recalcar abans, la van reconstruir Maellans, que avui en dia hi ha algú que ja no està, però vamos, jo l'agraïment a tots els que van col·laborar. Pues sí, perquè se va fer un faenón. No, va ser un faenón i que després, en fi, va contratar una empresa de Saragossa, però després, diguem, la van fer... Els treballadors van ser tots maellans. Molt bé. Quant temps va estar l'andamio ficat? L'andamio, això se va començar el 84, em penso, el 84. Sí. El 85, al primer del 85 l'andamio ja no està, però després em va tenir que fer un altre per fer el segon cuerpo. Se va treure, per festes, recordo que se va treure ja algun cuerpo, perquè la part, conforme anem baixant, s'anirà desfent. Claro, Perquè com estorbei, per el resto de construcció s'anirà estorbant. I conforme anem baixant, venien ells a desmuntar l'andamio, nosaltres també el muntem i desmuntem altres ja, perquè per no marear els tant a ells, ho fèiem altres. Però se va anar desmuntant hasta el que és la pedra. Perquè l'andamio se va fer de la baix, però aquest andamio només va valer per fer el mudeja. La part de dalt. La part de dalt. Ara. No, que anem a dir, contractes de curiós de lo que parlem abans, de que la Torre Soler, el que és l'edifici, és el tellat este que van fer tan feo així. Tota la torreta està allà al mener i quan van fer el cuerpo este, no se va ocurrir altra cosa que fer un tellat així. La podien haver menat també. Que com una... Haguem pogut continuar... Bueno, que això també ho haguem pogut fer com van restaurar, però això no té el projecte, que va deixar conforme està ahí. Això ja ha dit tocar ahí quan van fer la... la petita estera. El que te diria, si observes los canetes del balcó tenen els mateixos dibujos que els d'allà. Que la part de dalt. I les mans, que tenim mans a punt de pala, esta d'ací, l'altra d'allà... Jo em vaig quedar comptat així 10, sol a este corret. Al corret de la torre he comptat 10 o 12, 10 com a mínim, sol al corret este. Sol este corret que veiem? No, el corret de lo que és la torre. Ah, vale. Entre les de dins, les que hi ha a la porta, esta, sol el que és lo... Bueno, les que hi ha allà que es veuen grans, sí que és verdad, estan allí. Hi ha dos maquetes a davall del Sarc, la que se va fer nova, 10, me vaig tenir que 10 així davall, sol el que és el nucleu de la torre. I no sé què m'he dit, per exemple, els arcs també no estan conforme estan ara. Aquests dos pilans que van fer després, eren un altre estudio. Hi ha uns pilans, però pilans capats també mig... Bueno, així no els veig, això era aquest. I se va fer aquest model perquè el ladrillo este antiu també li pega ahí perquè també a la part de dalt. Les baldosetes se van fer de muel, se van tenir que canviar totes, les baldosetes d'alrededor de la torre, que pràcticament no n'hi havia cap, les van fer amb muel també. Igual que les que hi havia.